El modernisme i les flors. De la natura a l'arquitectura. Fa molt de temps, més de 100 anys, els carrers i les ciutats no eren com ara. Els colors de la natura, dels arbres i les flors dels jardins desapareixien. Era el temps del modernisme i les ciutats creixien. Tramvies, cotxes i obres per tot arreu. Es necessitaven noves cases, noves escoles, nous hospitals, i els arquitectes tenien molta feina. Sabeu qui són els arquitectes? Potser en coneixeu algun? Són les persones que treballen pensant i dibuixant els edificis. Són somiadors i somiadores, i els encanta fer coses noves i originals. En aquell temps, hi havia 3 arquitectes molt coneguts: Antoni Gaudí, Josep Puig i Cadafalch i Lluís Domènech i Muntaner. Tots 3 volien tornar a omplir la ciutat dels colors de la natura. Un dels arquitectes més famosos durant el modernisme es deia Lluís Domènech i Muntaner. Li encantava fer fotografies a les flors per posar-les als seus edificis. Un dia va veure un camp de lliris blancs. S'hi va apropar, els va tocar i... els va olorar. Es va quedar enamorat de la seva bellesa. Aquell aroma el va fer sentir molt i molt bé. Li havien fet un encàrrec molt important: construir l'Hospital Pere Mata de Reus. Va imaginar com podria omplir les parets de flors perquè els malalts se sentissin millor. Estava molt preocupat perquè no podia fer-ho tot sol. Aquell edifici era molt gran. Va decidir anar a buscar un molt bon amic seu amb qui sempre treballava. L'amic del senyor Domènech també es deia Lluís. Era en Lluís Bru i Salelles. Venia d'una família d'artistes i tenia un taller on dibuixava flors de ceràmica i les convertia en obres d'art per fer bonics els edificis. Quan l'arquitecte va arribar al seu taller, el va trobar treballant molt concentrat. Mirava una flor blanca molt senzilla. Els experts de les plantes, els botànics, li diuen belleraca. La gent del carrer, però, la coneix com els peus d'os. L'estava pintant amb aquarel·la, mentre consultava un llibre de plantes. Amic Lluís, un dibuix fantàstic. El podríem convertir en rajoles de ceràmica? M'encantaria omplir les parets de l'Hospital de Flors com aquestes. I tant, senyor Domènech! Ara mateix envio el dibuix a la fàbrica de ceràmica de Jaume Pujol i Bausis. Com ja sap, sempre ens ajuden a fer els nostres somnis realitat. Convertiran aquesta bonica flor en un arrimador de ceràmica. Quan en Jaume Pujol i Bausis i el seu fill Pau van rebre el dibuix per fer les rajoles, van encarregar la comanda als seus treballadors i treballadores. En aquell temps, a les fàbriques, hi treballava tota la família. Les dones pintaven les rajoles en equip amb unes plantilles que es diuen trepes. Eren de paper encerat amb cera d'abella. Els homes s'ocupaven dels forns, de controlar les cuites i del foc. Era també una feina dura, de moltes hores. A les ciutats no hi havia només fàbriques de ceràmica. També hi havia tallers de vidre, de ferro, de pedra, de guix. Tots treballaven plegats amb els arquitectes per convertir la ciutat en un jardí ple de colors. El senyor Domènech seguia preocupat. Ja tenia en marxa les parets de ceràmica que anirien a dintre del nou hospital, però com decoraria tota la resta? Va decidir visitar diferents pobles i apuntar totes les flors que li agradaven. Al final, es va inventar aquesta façana tota plena de natura. A l'entrada, va col·locar una reixa de ferro amb roses perquè ningú no entrés per la finestra. A la paret, va pintar un rètol molt curiós que va veure. Can Ramonet, deia. Li va fer molta gràcia. A la columna, una gran pilastra de pedra, que representa una fulla de castanyer d'Índies. Al balcó hi va posar fulles de cant de pedra, perquè ningú no caigués. A les finestres, uns vidres plens de roses vermelles, que deixaven passar la llum. I, per acabar, a dalt de tot, hi va posar un coronament de ceràmica, decorat amb fulles de cant i una pinya al mig. El senyor Domènech fa molts anys que va acabar l'Hospital Pere Mata de Reus. Va fer una gran feina i els malalts, durant molt de temps, van poder gaudir d'aquell jardí espectacular que va crear. Durant el modernisme, les flors i les plantes no agradaven només per ser boniques. Cada una tenia un significat. El temps ha passat. L'hospital ha canviat molt. En aquells espais ja no hi ha malalts. Es fan visites per explicar com el senyor Domènech
amb l'ajut de molta gent, va fer aquell somni realitat. Aquestes peces plenes de flors i plantes que veieu ja no són al seu lloc. Als museus les hem guardades, cuidades i netejades per poder explicar a famílies com vosaltres que les ciutats d'abans no eren com les d'ara. Com hem vist, estaven plenes de flors i colors. Als museus ens dediquem a guardar les coses antigues que ja no s'utilitzen i a recollir el que la gent gran ens explica de com es vivia abans. Som els guardians dels records i esperem que us hagi agradat la visita.